El saludem de nou des del Trinquet de Bellreguard, escenari de la partida inaugural de la 38a edició de la Lliga Bankia Trofeu Diputació de València de Raspall, que enfronta els equips del Genovés amb Vicent Tonet Quart i José Quevan de Roig contra l'equip de Castelló amb Marraí, Lorca i Murcianet. Va a fer-se la reballada, Mari Carmen Montes. Ahí està el jutge, Javier Pastor. L'equip del Genovés ha escollit començar l'altre cabre. Han sigut ells els que han guanyat la reballada. Per tant, se'n va Vicent amb la pilota en la mà al dau, després de guanyar la reballada. Recorden que la partida va a 30 en el marcador de jocs, és a dir, 6 jocs. Este campionat, Freddy, la Lliga, va a 6. De vegades, normalment, quan es juga en parelles, va a 25, a 5 jocs. I també s'ha de tindre en compte que des de fa uns anys s'igual en totes les partides. Abans es jugava 2 contra 3 en moltes ocasions per equilibrar. Ara, des de fa un temps, s'ha buscat l'equilibri, però que siga el mateix nombre de jugadors, i que tampoc és tan habitual que juguen 3 per a 3. Per tant, serà important veure com ocupen els espais cada equip en la canxa i qui reparteix millor el terreny. Sí, sí, és importantíssim. A més, sí, el que tu dius, va ser més difícil fer-la votar, més difícil amagar, i ahí n'hi ha que treballar molt i jugar molt bé, molt tècnicament, per a que la pilota correga el més possible i baixa el més possible. Ahí estan els homes bons. A l'esquerra, Juan Cabanes i Javier Pastor a la dreta, exjugadors professionals. Juan Cabanes, que va estar 2 vegades campió individual de Raspall. Ahí està fent els últims exercicis d'escalfament Vicent, en una vesprada, com es poden imaginar, molt fresca, Freddy. Sí. Ahí està el pare de José, debutant en este campionat. La temperatura fora del Trinquet és de 5 graus, dins no crec que se'n vagi molt. Per tant, molt important que els jugadors arriben bé a l'inici de la partida per evitar qualsevol contratemps o qualsevol lesió. Que cal fer bé, ara és molt, molt important, perquè encara que es pensen que estan calents, moltes vegades no estan, els músculs, les mans, tenen que estar prou calentes. La nostra companya Mari Carmen Montes es pot comentar abans de començar, com diem, tenim públic al Trinquet de Bellreguard seguint la normativa establerta en l'última disposició. Sí, tenim un màxim del 30% de l'aforament i com a màxim també 150 persones. Per tant, és la gent que ha pogut vindre ací al Trinquet de Bellreguard quan la partida està a punt de començar, i atenció perquè ja d'inici estan donant de 10 a favor de Rojos. Això significa que en les travesses, en aquest marcador imaginari, els que donen de 10 pensen que l'equip blau no arribarà a fer 15, no arribarà a fer 4 jocs. Així que, clar favoritisme, Freddy, per a l'equip roig quan comença la partida. Sí, 2 jocs, el Raspall és moltíssim, d'eixida, moltíssim. Hi està la primera intervenció de José, molta seguretat per a fer el 15. I aprofita ràpidament, Mari Carmen, per a saber la teua travessa. Vinga, jo diré 30 per 20 per a l'equip de Vicent. Freddy. Jo 30 per 25 per a l'equip blau. Guillem ha dit, el nostre company Guillem Sánchez, 30 per 15 a favor de l'equip de Vicent, i jo 30 per 20 a favor de l'equip de Marraí. Així que ho tenim igualat, veurem com queda la partida. Els convidem, per descomptat, a que a través de Twitter piulen amb l'etiqueta pilota a punt, no només per a saber les seues travesses, sinó per a qualsevol cosa que vulguin compartir amb nosaltres, preguntes, comentaris, imatges, des d'on estiguem veient la partida. Nosaltres, en la mesura d'allò possible, anem comentant-les durant la retransmissió. Vicent, ahí està carregant, ha començat molt bé la treta, Vicent, per a res, ha notat res d'estar gelat, ha començat al màxim, com ha de ser si tries el dau, raspant ara, tractant de dominar davant Lorca. Està Murcianet en esta zona del res, Freddy, veient com Lorca situa la muralla i després avança cap avant per estar davant. Sí, sí, Murcianet molt bé, guardant la careta. Anem a veure, perquè l'equip roig ha començat
Som baixat al 100%, com tu comentaves, molt activats. I, bueno, a partir d'ahir, Vicent, de fer una gran treta, pues, bueno, ahir entra automàticament Tonet amb moltíssim avantatge. I donen de 15 els rojos. És a dir, hem començat donant de 10 abans de la partida i ara estan donant de 15. I com deia Fredis, moltíssim, perquè això suposa pensar que els blaus no arribaran a fer 3 jocs. Sí, és molt, molt. És un terç de la partida, eh? La meitat. Pilota parada al 4, la té en la mà Tonet, quart. Ahí està prenent distància. Hi ha jugador que agarra amb menys distància i n'agarra prou per a respar amb potència. La pica sobre 6 i mig. Ha defensat molt bé Marraí. La raspada de Vicent, el rebot, es posa ben col·locat el pilotari de Castelló per a tornar-la de banda a banda. I posant en problemes a Vicent Cendre, el jugador serà com un canet, altra vegada raspant. Molt bé, Vicent. Hem de trobar una altra vegada la llogeta de les pilotes, però ha botat i li ha pegat en suspensió Vicent. L'agarra a l'aire Marra i la raspada de Vicent. Només bota l'Orja, no era fàcil. Altra vegada l'intercanvi entre Vicent i l'Orja. Aguanta l'Orja. Ara la picada perfectament sobre muralla careta. A punt està de tocar-la. Tonet no ho ha fet, per sort, per a ells. Sí. Juga ahí l'Orja, carregant. Que bé, Vicent. Vicent al remat. L'ha pogut llevar en Freddy. Sí, sí. Vicent molt bé, eh? Aguantant d'eixida. Eixit perfecte, eh? L'Orja estava treballant-se molt bé el 15. Ara el que contraataca és Tonet. Se n'ha passat de força. Volia buscar possiblement el tamborí o almenys arrimar-se. Eixe rebot li quedava en bona disposició a Marraí, que buscava llotja, sí, però l'ha enganxat una mica. Primer intercanvi poderós entre els dos equips. Sí. Entre l'Orja, sobretot, i Vicent, que ha aguantat molt bé Vicent allà al fons. La raspada de Vicent, i entra Marraí. Tonet, que carrega, l'aguanta l'Orja perfectament. Ara la canvia sobre la careta. Marraí l'alça molt bé. Uf, quina combinat a la pilota Vicent. De fet, l'Orja, sí, Vicent intentava entrar-li i Cugín, sí, li ha pegat. Sí, sí, anava a tirar-li, després diu no li tire, li tire, però la pilota anava tan forta i tancadíssima, eh? L'ha eixit molt a pressa de la mà, molt correguda i molt tancada, eh, Vicent. 44 cols, Freddy, 2 minuts 09 ha durat este 15 llarguíssim que ha caigut al costat de Rojos. La treta de Vicent, està traient molt, sí, bé des de l'inici del joc. S'enfada Marraí, però el remat, el 15 i el joc, per tant, 5 per cap. Guanya el Dau, Freddy, l'equip roig, però han tingut ja uns 15 disputats. Sí, la veritat que sí, però bueno, has començat, jo crec, Vicent molt bé, fent una gran treta i defensant molt bé. I bueno, és importantíssim, sobretot quan causa el Dau, el primer xoc, guanyar, mantindre-lo. Això dona molta seguretat. La repetició... Se la deixa caure d'una treta. Això és baixíssima, eh? I li corre molt la mà i anava molt forta. Veurem els estils contraposats, en este cas el de Marraí, que se la bota més alta, com Vicent, se la deixa caure moltíssim. Sí, no, també... també Marraí també se la deixa caure, eh? Però... No tant, no? No tant més a l'altura de Manró. No tant com Vicent. S'ha canviat la pilota. Ahí estan parlant tant els rojos com els blaus. Veurem, sí, com respon l'equip blau. L'equip de Castelló al Dau. Veiem la gent molt abrigada perquè és una vesprada molt gelada. Estem vivint en general al nostre país i en este cas a la comarca de la Safor també. Des del Stemon oferint-los esta partida inaugural de la Lliga Bankia Trofeu Diputació de Raspall, així el trinquet de Bellreguard. Si vol Marraí tindre, estar en partida, este, té que començar també botant-se-la bé, connectant bé el colp, és importantíssim en l'equip d'ell. La treta d'ell, pense, sobretot a la banda del Dau, pense que, bueno, que és el més important. A partir d'ahir, tant l'Orja com Murcianer tenen que entrar en xoc. Botant-se-la perquè ha canviat la pilota, per tant, hi ha que acostumar-se a ella. De moment, la pica muralla careta entre l'Orja, que bé defensa Tonet, ahir la part de la muralla.
Només bota l'Orja. Intentava jugar a l'aire, Tonet, no li ha pegat. Molt bé l'Orja també ha començat, sí. Freddy. L'Orja també, sí, és el que ha plantat cara, no?, el pare del rest, a Vicent. La veritat que l'Orja ha començat molt bé, també. Com tu comentes, la pilota ara s'ha enganyat a Tonet perquè la pilota anava creixent, I molt ràpida havia respost l'Orja. Altra vegada picant-la, crec que està agarrant la muralla molt pront, Sí, està buscant-la i jo crec que... Bueno, jo crec que el que intenta, sobretot, és llevar-li a Tonet. Que és el que intenten tots, no? I ara que ve, Marraí, tocat el tamborí directament, una pilota a mitja altura, i estan intentant, com comentem, llevar-li el xoc a Tonet, però no és fàcil, Però sí, estan, ara, de moment, estan aconseguint-ho. 30 net, després d'aixa pilota el tamborí, tamborí en raspall. És 15. L'igual que quan la pilota pega a la paret del rebot i fa dos bots, o quan s'envia a la galeria del dau o a la llotgeta de baix. Així es pot fer el 15. La raspada de Marraí, altra vegada, encarant-se cap a l'Alambor o el tamborí. Juga Tonet, la pica sobre la careta. Ara només bota, no era fàcil, entre l'Orja, l'alça llevant-li la Tonet, el bo de braç de Vicent. Es feia l'ànim murcianet, però potser no era d'ell. Sí, jo més del trinquet en l'esquerre, no sé si ha sigut massa atrevida aquesta pilotada. També li anava cara d'ell, que ell pues, se la veu bona, però... Però bueno, 15 i 30. El que sí que han demostrat en el poc que han intervingut els dos punters és la confiança, i això és molt important. Sabem que el punter entra molt menys en joc. I en dies com avui, especialment encara es fa més complicat. Ahí està la pilota de Tonet. Per igualar a dos. Bueno, acabem de veure-ho, no? En les dues primeres pilotades la lleva Marraí a Tonet i han fet un 30 neta i ara en les dues següents no li l'ha llevat i ahir el 15, els dos 15 s'han caigut de la mà de Tonet. Con la qual d'alguna manera Marraí té que intentar llevar-li el xoc a Tonet perquè quan la para ell canvia el 15. Ara ho ha aconseguit i ahir ja fet el 15. Anava molt fort, 30. Ara crec que és la treta amb més potència que ha aconseguit fer. A més, la picada sobre el 3 i mig una vegada més. És a dir, molt a prop d'ell, com dies, Freddy, per a llevar-li la Tonet. Anava molt forta, I José, molt enrotllada i molt d'efecte. Vali 30, altra vegada, que trau fortíssim, l'aguanta com pot Vicent. La pilota de Murcianet, que fa la seva faena, el 15 es fan dos vegades. Treta excel·lent de Marraí, tanca el 15 Murcianet. Per tant, Freddy, 5x5, aguanta bé el dau també l'equip blau. Sí, sí, comentàvem l'equip blau des del dau. Bueno, està molt està en la treta de Marraí, que ell té de per si una gran treta i si ho aconseguís, i així n'ha sigut el primer xoc ja, pues ahir dominen el 15, no? I han pogut fer el xoc. Aprofitem, Freddy, per a comentar la resta d'equips que participen en este campionat. A banda de l'equip del Genovès i l'equip de Castelló, tenim l'equip d'Oliva, amb Saleia segon, Brisca i Eivissa. Ah, doncs, un gran equip, comandat per Brisca, un excel·lent jugador, que de segur que bueno, és un equip també a tindre opcions. Amb Saleia segon, que va arribar a semifinals, va perdre, sí, però un jove valor que ja està en primera línia. Sí, sí, tenim tres jugadors, penso jo que ahir n'hi ha un bon equip. Seguirem comentant entre jocs la resta d'equips, com diem, són sis que participen a la Lliga Regular, 30 partides... Si no canvia res, fins al 27 de febrer hi ha la treta de Vicent, que entropessa en el seu company. Sí, jo estava molt a pressa, I com en aquest cas, si te pilla tancat en l'escala, que apenes no tens moviment, pues, te pot pegar, no?, fàcilment. Fet una treta molt pareguda a la que havia fet abans Marraí, molt tocada de paret, La pilota venia com una exhalació, intentava parar-la al 6 i mig. L'Orja, ahí has de ser valent i llançar-te pràcticament per intuïció, perquè la pilota ve molt potent. Ara botant-la, l'aguanta bé en la dreta.
s'arrima per a qui pugui jugar Marraí, intentava entrar Coné, però la pilota s'havia tancat en la muralla, igual que ara, que ve cosida, finalment s'obri, raspa el pilotari de Castelló, la volea de Vicenç, com creua tota la canxa, sí. Des del nou, també a l'aire, múscul contra muralla, jugant Marraí, el bo de braç de Tonet, bot i volea de Marraí, i ahir les pilotes són molt problemàtiques. Sí, s'ha quedat a mi tant camí, ell intenta jugar-la ja a l'aire o només toque terra, però com ja ho han comentat algunes ocasions, Joan, quan la pilota te quedes allà al mig, aquesta pilota és molt perillosa. Pilota sempre roda, estàs en la indecisió de si arribes, perquè no ve amb prou força per a arribar a la volea i al remat, quan tens que pegar-li botant i pegant, és sempre complicat. 30 per 15, Rojos. La treta l'aguanta el Lorja, perquè no pot fer altra cosa. Defensant la Marraí, i a més ha aconseguit que errara José, per tant ara el que pot fer el 15 és l'equip blau, i ho aconseguís Lorja posant-la perfectament sobre l'1, on fa mal no a buscar galeria, Freddy, sinó ell baix al terra moltes vegades és més efectiu. Sí, sí, perquè bueno, quan estàs a algú a prop, potser, si no l'enganxes molt bé, la pots donar o tirar rebot a colp, i ahí te quedes fora de xoc totalment. Ja saben que en el raspall la galeria del Dau està oberta i si la pilota va a la galeria i baixa, està en joc. I pel que fa a l'escala, al contrari del que passa en l'escala i corda, quan la pilota va a l'escala, automàticament queda parada allà on va. Gran tret ara de Vicent, la segona directa per a posar solució a eixe marcador de 2 i posar val i 30. Sí que sembla que les travesses s'han calmat una mica després d'eixe inici de donant de 15 i tot. Freddy, sí, sí. Era la treta de Vicent. Estan aguantant-la ara. Veritat que els jugadors veixen com no paren de menejar-se per el fred que fa, tant a les cames com a les mans. Ahir la pilotada per a tancar el 15, 10 per 5, venia molt forta pegant-li aquest carxot des del 5 que està tornat en son pare. Així que suma el Lau i tornem a escoltar la cançó de Donen de 10, preguntant qui dona de 10 en l'escala, una vegada que l'equip roig ha aguantat el Lau. Estava en Freddy comentant els equips, havien dit Oliva. També tenim a Xeraco, amb Berger al rest, Canari com a mitger i Ricardet davant. Sí, bueno, pues també tenim un bon equip. També com comentem, Canari, Berger, una pilotada potentíssima, que en esa treta pues, se pot treballar molt bé. Jo penso que també és un gran equip. Jo crec que els equips estan molt igualats, com tu comentaves, s'han fet... no se fan parelles i trios, sinó se fa tot trios i l'esforç per part de la Fundació penso que ha connectat molt bé, no?, en fer equips molt igualats. Veiem ahir algunes jugades de Marraí, ara raspa el pilotari de Castelló, que bé l'ha aguantat José, l'havia tancat sobre la careta, però ràpidament ha estat Lorja per defensar-la. El bo de braç li ve damunt del cos a Marraí, se la lleva pràcticament de damunt, la raspada de Tonet, que no li així com hi volia, de bragueta a Marraí. Eixe carxot que ve molt fort, aguanta Marraí com pot, va avançant, 2 metres, Tonet, la pilota que ha anat fins al balcó de la llotja, ha aprofitat eixe rebot rapidíssim per a jugar la Marraí i el 15 a favor de l'equip blau. Sí, ha tingut algo de sort, així en Berreguard, el que és el palquet de dalt, la veritat que és un cristall, com podem veure, un vidre que molt quadrat i la pilota quan pega allí és molt noble, no? I ahir ha tingut Marraí un bo de braç que ha canviat el domini del 15 al seu favor. 3 cops guanyadors per a Adrián López, murcianet, el pilotari de Castelló, de 18 anys. Més jove de la partida. Lorja la pica sobre la muralla, raspada de Vicent. Tonet, que aconsegueix llevar-la al punter i al mitger de l'equip blau. La raspada de Marraí defectuosa, però almenys creua tota la canxa. Es posa per a jugar de rebot, no li ha eixit com ell esperava.
Ara de Palmes feia l'ànim, aguanta Tonet, sí, s'ha anat fins a la careta. Sí, s'ha anat a la careta a jugar-la. És el que dèiem a vegades, Freddy, pots oblidar-te que estàs jugant en trio, no? Sí. A més, un jugador com ell, que és elèctric, va de banda a banda. Més calmes, barbes, encara que pensa que encara no està al 100% en aquesta partida, Tonet està encara entrant en xoc, eh? La raspada de José, que buscava la llotgeta, no entra. Recorden que si la pilota bota dins de la llotgeta és 15, o si entra pel terra dins del dau també. La pilota de volea de Marra i se li escapa a l'escala perquè estava forçat. Pilota parada. Estem 15 net a favor dels blaus en este quart parcial de la partida. Crec que l'han donat, no? Sí, l'han donat. No? Sí. L'han donat. Estem a 500. A 500. Continuem preguntant a l'escala qui dona el favoritisme. L'equip roig, que continua intacte entre la càtedra. Lorja raspant-la en l'esquerra. José, que l'ha aguantat. Entra des de darrere Marraí amb potència. L'aguantava Tonet, però venia fortíssima. I la pilota ha pujat damunt de l'escala, ha botat. I ara té oportunitat de raspar des del centre aproximadament de la canxa a l'altura del 5 i poc. Murcia. Està resolent Freddy molt bé, sí, sí, el jugador de sí. Castelló, la seva faena. Sí, sí, la veritat que Murcianet, molt bé tot el que fa, tot el que està tocant. Algun problemeta més està tinguent de José en l'altra punta de l'altre equip, però, bueno, hi ha que dir que és el dia complicat, molt de fred. Els músculs tarden en entrar en xoc, les mans sobretot en la modalitat de raspall se patix moltíssim, bueno, també escala i corda també, però en totes les modalitats, no? Però el raspall que es dit són molt importants, se patix molt en tant de fred. 30 per 15 blaus. La raspada de Marraí, que vola cap al rebot, s'ha quedat una miqueta lluny Vicent, tot això quina potència té per a Freddy, allargant la mà, enviar-la a l'altra banda del trinquet. Aquesta pilota li ha faltat molt poc per anar al tamborí. Ha tingut sort perquè s'ha obert de la tela metàl·lica de dalt, perquè el pilota anava dins o al palquet. Amb l'esquerra, ha jugat per dalt, bé, Marraí, Lorja a l'aire, Tonet, la volea, ara sí que troba la llotgeta de baix. Sí. Així que a dos. Estan apretant Rojos, l'equip Roig està demostrant de moment que està dominant un poc més en el xoc. Però bueno, l'equip blau necessita de fer el xoc del dau per a continuar ahí i tindre opcions. La treta de Marraí, molt important. La treta per dalt, l'aguanta Tonet, ara de Palma, juga Lorja, el remat aconsegueix llevar-la al pilotari del Genovès, el bo de braç de Marraí, que li botava molt a prop dels peus, tot i això ho ha fet bé el jugador de Castelló, que ara es lamenta perquè tot allò que havia fet bé ara ha anat malament, se li ha escapat la pilota a l'escala i una bona oportunitat, Freddy, per al Bali 30, Roig. Sí, sí, estan patint ara, l'equip blau està patint, Tonet està entrant un peliu més en xoc. De moment, Vicente estava fent més feina. I torna el cant a l'escala perquè té oportunitat de Bali 30. La pilota que ha baixat. Ja ha botat a Marraí d'una manera en la que no ha pogut colpejar bé. Ara el que ho intenta és José, la pilota que va al rebot. De moment és blaus salvant-se en este 15 de les cames del llop. El bo de braç de Marraí. També de bo de braç a jugar Tonet, raspada de José, muralla, careta, i està Marraí que l'alça, l'esquerra, manronada de Tonet, que s'atreveix amb tot com en aquesta pilota llançant-se al terra, l'aguanta Lorja, la pica sobre la muralla, també Lorja rapidíssim, li entra a l'aire, la pilota de Tonet. Com s'ha treballat el 15, Freddy, per al Bali 30. Tonet, que ara sí ja va, com diguem, ha tardat un piliu en entrar en xoc,
També estava Vicent, ha entrat més connectat, però ara ja veig un Tonet que està dominant perfectament. Ja és molt complicat ja per l'equip contrari salvar-li-la, passar-li-la, i damunt que la té més regular, com en aquest cas, per la tira d'alt i acaba el 15. Sense pràcticament espai, muscle contra muralla, agenollat, té massa mans. Ahir s'ha fet l'ànim murcianet, almenys l'ha pessigat per a obligar a raspar des del 9 i mig a Vicent. Li entra entre raspall i aire Tonet en l'esquerra, Lorja, el bo de braç de Vicent. Lorja ahir molt bé aguantant, però torna a carregar Vicent, que quan la té per dalt la fa anar com una bala. La raspada de Tonet, la tenia una bona oportunitat per intentar acabar el 15 en l'esquerra. Lorja que la canvia cap a José, l'aguanta altra vegada Lorja picant-la per llevar-la a Tonet quart. Ara el que entra és Murcianet, la gira, aguanta Vicent, altra vegada Murcianet, José que la defensa, Murcianet, i ahí aguanta Vicent, a veure Lorja, ho intenta, de moment no poden, altra vegada Lorja, i el remat el 15. Sí, sí, però els ha costat, els ha costat, estan defensant-se l'equip roig, ara estan estrès, José també, ara està molt més segur i molta més confiança, però claro, ahí tant de tan prop és molt complicat. Excel·lent. Molt bé, l'intercanvi de cols s'hi ha necessitat. Ahir l'equip entra Murcianet, ha entrat Lorja i el remat. I ahir per baix les cames la passa a Vicent. Que bé. Tots els recursos a la seva disposició ha usat. Ahir estava també botant i volant Murcianet per evitar que la pilota li pegara. Hem tingut 3 quinzes, un de 44 cols, un de 28, que havien caigut del costat de l'equip roig. Este de 31 i 51 segons ha caigut del costat de l'equip blau. En els tres parcials, en els tres 15 més llargs, en el moment 2 i 1, i este era molt important per a l'equip blau, per a no perdre el dau. La demana Marraí, la vol alçar, però ahir està Tonet, Lorja, a l'aire no l'ha entrat bé, torna Lorja a jugar-la, el bo de braç a punt de pegar-li els peus a Murcianet. José, que la pica sobre el 5, es desplaça Lorja, altra vegada Tonet, Lorja que aguanta molt bé, el remat i la lleva. Ara s'avança per jugar a l'aire. Ui, Tonet, que barbaritat. Quina pilota ha tret Tonet ahir dels peus i a la muralla, però està Lorja també fortíssim, entrant-li a totes les pilotes rapidíssim. La pilota que alça Marraí, se n'ha passat de força. El rebot de banda a banda i puja dalt, val i 30, Freddy. Uf, la veritat que bé, Lorja, ara estan lluitant molt bé l'equip blau, però els roxos estan ara, jo penso que han pegat un aputxó i estan perfectes els tres. Raspall d'alta qualitat, eixa pilota de rebot, Freddy ha creuat tota la canxa, 57,6 metres, i a més l'enviada a la galeria. És que sembla fàcil, però no ho és gens. No, no, n'hi ha molts metres, és un trinquet dels grans, n'hi ha que tirar-la. Sempre diem que si algú que no ha jugat, o inclús un aficionat, intenta remallar-la de braç, morir si l'arriba. Altra vegada, segona oportunitat de bal en este joc per a l'equip roig de trencar el dau i posar-se 15-5. 2 de 4 en pilotes de bal, com diem, esta és la segona en este quart parcial d'esta partida inaugural de la Lliga Bankia Trofeu Diputació de València de raspall professional. En la seva 38a edició, és el campionat més important per equips que enceta este 2021. Ara, en acabar el joc, Mari Carmen, comentarem perquè la Covid ja ha introduït modificacions en el calendari i, malauradament, segurament hi haurà més. Ahí està la treta. Quina treta. De Marraí, que buscava ajustar la careta, però se li va dalt per molt poc. Se l'ha jugada, Freddy. Sí, té que arriesgar, però ahí està el perill, quan te la jugues. Pilota parada i ahí Vicent té possibilitats inclús de i acabar-la tirant-la dins. No, no arriba. La volea de Marraí des del 8, també juga Tonet. La pilota de Tonet, que va directament a la llotgeta. Com dius, Freddy, li ha costat una miqueta posar-se en faena, però ja ho ha fet totalment. I tot i que la partida està sent molt disputada, 11-8 ha durat ja este parcial, cau del costat de l'equip roig. Mari Carmen Montes, endavant
Ens acompanya Roberto Jordà, pilotari professional. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Estàs així veient aquesta primera partida de la Lliga Bankia de Raspall. Demà comences tu a defensar el títol junt amb Molto i Raül, representant de l'equip de Barxeta. Amb quines sensacions comenceu este campionat? A veure, comencem com sempre, no? En moltes ganes, molta il·lusió. Sempre que comencem un campionat sempre intentem arrencar en bon peu, no? I si es pot guanyar bé, i si no es pot guanyar, per lo menos intentar estar al nivell dels contrincants i donar guerra. La situació sanitària està condicionant molt l'activitat de la pilota valenciana i podem dir que no esteu massa rodats, no? Amb esta cancel·lació també de les partides del dia a dia. Com vos afecta? No, a veure, rodats realment no estem, no? Perquè no portem la seguida de jugar partides i tal, però bueno, nosaltres no hem deixat d'entrenar, no hem deixat de fer tot el que de normal fem i crec que estarem un poquet per baix de lo que estàvem antes, però calcule que estarem també... Podem donar un bon espectacle. Fem una valoració ràpida dels equips que ja han configurat per a la Lliga. Veus igualtat? Veig igualtat, sí, però n'hi ha algun equipet que jo veig que està un poquet per dalt dels altres. No vaig a dir... I això m'ho guarde per mi, i si m'enganya, m'enganya, però crec que n'hi ha algun que està un poquet fora de lo normal. De totes maneres, tenim per davant una competició molt llarga en la que es premia també la regularitat. A veure, sí, és un campionat llarg, que totes les partides, per poquets punts que agarres, tot suma i que al final de la volta, sí, el que tu dius, el tindre regularitat és el que te pot ajudar a passar a la següent ronda. Estarem ben pendents de l'evolució de tots els equips. Moltíssimes gràcies i molta sort per a la Lliga. Gràcies a vosaltres. Estava Jordà esperant el seu debut en esta Lliga. Com deia Freddy, a pesar de les circumstàncies, els jugadors continuen amb el seu treball habitual. Això sí, a partir del dilluns, les partides del dia a dia també queden cancel·lades per la situació. Així ho ha decidit la Comissió Executiva de la Fundació de Pilota i només es jugaran les professionals. Molt important este joc per als blaus, a veure què poden fer des del rest. De moment, Marraí, que aquesta pilota no l'ha pogut tornar en garantia, així que estem 30 net. Sí. Està la mare del debutant de José Planta, el pilotari de Xeraco, de Dana Wines. Està la repetició, sí, se la deixa al rebot, però com va, Freddy? Sí, molt complicat tot l'equip blau, per fer un xoc del rest, molt complicat. En una treta tan potent com la que té Vicent i després una resposta que pot tindre en primer lloc de Tonet i, bueno, en José també, que, bueno, va molt ben acompanyat. La pilota que li ha colpejat a l'Orja, no l'Orja, la pilota. I ahir veiem precisament la samarreta, ahir s'aprecia, és un nou disseny per a este campionat, Freddy, un disseny inspirat en la pilota de baqueta, allò més important del nostre esport. Sí. Sí, la veritat que és una camisa, bueno, fan de disseny en cada un dels campionats, que això també està molt xulo. Ahir veiem com li ha pegat la pilota, l'ha tancat totalment allà en la paret. Els rojos que volen fer per la via ràpida este joc. Tonet ha posat en marxa la maquinària, la defensa Marraí, que un carrega Vicent per dalt, que la pilota cada vegada que l'enganxa ix encesa. L'Orja li així la pilota molt centrada. Murcianet la vol alçar, Tonet es queda una mica curt. Quina volea de Murcianet per al 15 i val. Gran colp del jugador de Castelló. Sí, sí, a més, molt valent li ha entrat. La pilota no tenia ningú caramelet i s'ha encarat dalt, a mitja altura, i l'ha tirat perfectament. Ahí veiem com li entra, menejant les cames. Molt bé, Murcianet. 5 cols guanyadors per a Adrián López Murcianet. Està la presa des de la galeria del rest del trinquer de Bellreguard. La treta buscant ahir la careta ràpida i Murcianet per a defensar-la. El rebot que li eix bé a Marraí. I eixa pilota que li ha faltat molt poc per arribar al tamborí, però està parada. L'enganxa un poc en la mà i vol encarar-se dins, però toca massa paret. Ja l'he passat en dues ocasions. Una llàstima, perquè són pilotes que ahir li dona tot el que pot. La té molt bona. La raspada ara
anava a dir més defectuosa, però anava forta igualment de Vicent. Rebot des de la llotgeta, però Freddy de vegades també té la barana del ferro, passa això, 30 i val. Sí, a deixar el rebot allí sempre corres el perill, el palquet. N'hi ha diferents, diferents superfícies, el cristall, el vidre, està el... Semblava obra baix i també el marc. Que s'anava per la via ràpida, este joc de moment està enganxant. Si hi ha l'equip blau que ha remuntat del val net al 30 i val, pilota en joc, raspa mar, ahir la tenia bona ara per intentar enviar-la cap a la zona de la llotgeta, muscle contra muralla de Lorja, raspa Tonet en semierrada, tampoc l'encerta ahir. I ara tampoc, eh? Lorja, tres errades consecutives. Sí, sí. I ara Tonet, que s'havia descarregat, com ell ho fa, a Carxó tirant-se a terra per a despejar el xoc, l'ha rotat amb ell i li ha anat a l'escala. Així que pilota al 5, molt bona per a igualar a 2. I Murciané continua l'efectivitat al 100%, Freddy... 6 cops guanyadors, estem a 2. I animant, eh? I Murciané animant, la veritat que està... Està en ratxa d'eixida. Estava molt jove que en aquestes partides, pues, bueno, quan deixen bé les coses d'eixida, pues, te dona molta seguretat, no? I el potencial el tenen. Hem vist ahir una aficionada amb la manta. Avui no molesta res. Manta, barret, tot va bé. Molt bé, ha tingut ara... Molt bé, l'Orga la para, la tanca. La demana Murcianet. Que té la mesura presa, val i 30, Freddy remonta en el val net. Aplaudi més del públic, que estàvem comentant que ho teníem mal. Mal el fet, sí. I és que no podem parlar, Joan. No, la pilota és així, l'esport és així, i això és la grandesa també de la competició professional o de l'esport en general. Molt bé. Aficionada que ha anat a buscar ràpidament la pilota. Parcial dels últims 4-15, espera posar-se val i 30 blaus a la treta Vicent. La pica sobre el 4, la pilota que ve fortíssima. Li entra José, la defensa Marraí, el bo de braç de Tonet, Lorja al terra, ara en l'esquerra, la vol llevar a Tonet, però Tonet es desplaça i la canvia a l'altre costat. I la torna a tancar un poquet ahí a la paret, eh? Ahí estava falcat Lorja i el remat ha aconseguit el seu objectiu. Ara Vicent intenta llevar-la, Lorja altra vegada defensant-la. Està al mig de la canxa des del 6, el bo de braç. Bona oportunitat ara per a Murcianet. La pilota que es queda, el 15 per als blaus, 10 per 15, Freddy, trenquen el joc i recuperem el que teníem al principi. Passen al dau per igualar. Sí, sí, la veritat que ho han trencat. A més, jugant a pilota, com toca, no? Murcianet ha fet un recital en aquest joc. Molt valent, a més, allançant-se la pilota, manejant les cames. Lorja perfecte, també, jugant i aguantant la pilota. I Marraí, el rest també aguantant, no? Molt bé els tres. I, bueno, contra pronòstic, acaben de trencar el xoc i estan en partida, eh? I ara en la pilota en la mà, a veure què passa. I a veure si Marraí és capaç, en la seva treta, és començar a dominar el 15. El pare de Murciané, que estarà gaudint de la partida del joc del seu fill, parcial. De 5-15, Peres Blaus, que els ha servit per a remuntar dins d'este joc, que ha durat 6 minuts i 48 segons i que els permet estar totalment lligats a la partida als jugadors de l'equip blau, als jugadors de Castelló. Passen al dau per a tractar d'igualar la partida. Hi ve la comparativa entre els punters, Murcianet 8, 15 els guanyadors, José 1, el primer joc l'ha fet a més. La diferència substancial, la que hi ha entre els dos punters. Aprofita, Mari Carmen, el que ens havia quedat pendent, que eren aquests canvis que de fet ja s'han produït inclús en aquest campionat, en trinquets i calendari. Sí, estava previst que la primera jornada de la Lliga començara a ir al trinque de Piles, passarà avui per Bellreguard i acabarà demà a Xeraco, però es va anunciar la previsió de celebrar partides tant a Piles com a Xeraco per la situació sanitària i la primera jornada de la Lliga Bankia de Raspall es disputarà de manera íntegra així al trinque de Bellreguard. Demà es trobaran els dos enfrontaments que queden a la vesprada. També suposarà canvis en la Lliga Professional d'Escala i Corda, però ara després ho comentarem. Ha fet el primer 15 Marraí. L'ha pessigat ara Murcianet. Lorja
La pilota sobre la careta fortíssima. Sí. 30 net. Com estan els blaus? Sí, sí, estan eufòrics ara, eh? A més, és animant-se. Pensem a Marraí, que arriba fins al 4, per a parlar en Murcianet, parlar en Lorja, estan fent equip. I això és molt important a vegades. I sa concentració d'estrès, no? L'empenta que el dona a Freddy, la confiança, un joc que teníem pràcticament perdut de Valnet. Sí. I el Vali 30 per igualar és acostar moltíssim i l'han aconseguit en aquest 15 espectacular i la confiança que dona més d'un 15 i més de 2. I entra Murcianer, l'aguanta Vicenç, que bé. Ara el que carrega és Marraí, que se n'ha passat de velocitat. I ho aprofita Vicenç per a un rebot espectacular i llançar-la a la llotgeta. Ho tenen, ho tenen ahí, ho han tingut des de 15 també per a fer Valnet, la veritat, però que ahir se n'havia anat avant ja. Excés de gana. Sí, havia anat Marraí avant pensant-se que anava a finiquitar i s'ha quedat totalment desplomada. L'ha enganxada, segurament buscava... Buscava a mitja altura. Carregar-la ahir sobre la muralla a mitja altura, com dia Freddy, però se li ha anat. La treta per dalt. Uf! Ara sí. Com ha entrat ara Murcianer, Vali 15, que bé. Sí, sí. Sense deixar pensar al rival, Freddy. Sí, abans ja, en el 15 d'abans, Lorja li la demana i ell ja se'n va avant i li tira a ell. No ha acabat el 15, però això denota molta seguretat, molta confiança, eh? Vali 15 per a igualar la partida a 3 jocs. Recorden que anem a 30. Li entra Vicenç, ahí està el carxot de Lorja. Ara li entra de palma, ara Vicenç, que li pega de volea a Marraí. El 8 li queda a Tonet. Li ha faltat una miqueta per arribar a la llotja de les pilotes, la volea de Marraí, que és un rebot complicat, però que bé l'ha solucionat Vicenç. I l'ha baixat i damunt l'ha tancat. Ahir vam estar Tonet, Freddy està al 9. També hi ha que veure un poc el repartiment del joc que estàvem dient abans entre Vicenç i Tonet. Tonet al 9, altra vegada. Ahir estan destacats els rojos. José apenas entra en xoc, jo penso que també la responsabilitat és d'estar ahir davant i tindre algunes serrades i no entrar més en xoc. Quan menys entres, més... Més el costa. Més te costa, sí. Voldries ahir... És complicat, i més la pilota conforme passa de pressa. Tot el contrari que Murcianet, que està agarrant molt de protagonisme davant, ara de fet entrava també per a intentar fer el 15, i l'ha mar rotat. La pilota va a tanta velocitat des del 6 Tonet. Pilota a la galeria, busquen ahir una tela que hi ha a la part superior que ho poden apreciar i ahir es queda esmortida. 30 i Val. 15 important ara, eh? De fer el xoc ara l'equip blau igualaria la partida. Recordem, abans estava Valnet l'equip roig, el blau i l'ha perdut. Ara hem estat Val i 15. Quan veiem ahir l'estadística... Val i 15, com diem, de moment 30 i Val, encara una oportunitat per a l'equip blau per a posar el marcador en 15 per 15 a meitat de partida. Marraí, la picada molt bé sobre la careta i aprofita la treta per a fer el 15 i el joc, Freddy, estem iguals a 15. Sí, la toca molt bé de paret i damunt toca careta abans que la puga jugar José i ahir ja se li complica molt a Vicenç. Ahir és la... Bé, jo comentem des del principi de partida, Marraí té una gran treta i quan la fa valdre ahir dominen molt, eh? La tercera treta directa de Marraí, també 3 en porta a Vicenç i el parcial dels últims 2 jocs per a l'equip de... Castelló, que li ha permès igualar a 15. Tot i això, pregunten a l'escala qui dona. Pel que fa de moment, Freddy, quan estem a la meitat de la partida, el repartiment de colps, Vicenç porta el 48% dels colps del seu equip, 88 de 184, Tonet el 45 i José el 8%. Pel que fa a l'equip
blau, Marraí porta 94 cors de 196, també el 48, igual que Vicent. Lorja porta el 37 i Murcianet el 15. Ahí s'ha repartit més la faena. Això és la imatge que es deixen els números. Com dius tu, José està entrant molt poc en joc. Volem també això com pot anar influint a la partida si s'allarga com està fent. Tonet. L'aguanta Marraí, li ha vingut molt damunt a Tonet. Lorja volia jugar-la i ara fugint d'ella no ha pogut. S'ha pillat desequilibrat totalment i no li dona temps a poder llevar-se. L'havia de vindre. Ahí també, clar, el res la té damunt, no té temps quasi ni per pensar. I Lorja ja no tenia més moviments en el seu cos, més contorsions. Sí, estava, també estava desequilibrat en aquest moment i intentant equilibrar-se. Quan ja li ve la pilota, doncs ahí no hi ha manera d'eixir d'ahir. 42 minuts de partida a la treta. Vicent Cendra, el pilotari de Xeraco. Entra José altra vegada i aconsegueix el 15 que tanta falta li feia a ell i al seu equip. Sí, a José li fa falta el que tu dius, fer 15, centrar en xoc. I, bueno, és que quan més entres, més te veus en la pilota i més un dia de tant de fred, que el cos té que estar supercalent i superxugat. Ha tirat a aguantar-la, ara se li ha errat tota. Pilota parada a l'altura del 6, ahir... 3-15 seguit. Tonet tindrà, crec que la va jugar ell, tindrà molt avantatge en aquesta raspada que va fer. Com tu dius, agarra moltíssima carrerilla. Aguantat ahir Lorja, a la segona ja no ha pogut. A la segona jo crec que la donaran. Sí, no? Sí, sí que la donen. Va al net. Havia tancat la pilota molt bé sobre el 9 i mig. I estem igual que en el joc anterior quan estava en el dau. Va al net. Aleshores ha remuntat l'equip blau. La treta de Vicent amb potència l'aguanta Marraí. No arriba Tone, que la buscava Brau. Li ha faltat un metre per arribar a aquesta pilota ràpida i José l'aguanta molt bé Murcianet, entra Tonet, aguanta Marraí, descarrega de Carxot, que ve ahí Murcianet, la volea per dalt de Tonet, només vota Lorja, insistís Tonet, que ara no vol sorpreses, tot i això no ha pogut. Molt bé Lorja. Vicent, ahir està múscul contra muralla, Lorja pràcticament no podia jugar a aquesta pilota de cap altra manera. La raspada de Tonet, carregant de rojos, defensant-se els blaus. Molt bé. Sobre la careta. Molt bé, de paret. I es pica l'1. El problema ara era per a Vicent. La té Lorja, l'alça. Eixa pilota que es queda dalt. 15 i val. Molt bé, ara l'equip blau. Molt bé, Lorja, ara com ha defensat i com ha atacat també al mateix temps. Que bon xoc superràpid. Quan jugues en trios, els 15 són molt més ràpids perquè no té que rodar tant la pilota, quan no la juga un o la juga l'altre. Estadística important, pilotes de val 9, n'ha tingut, n'ha aconseguit només 3 l'equip de Genova. Recordem que ha perdut aquests 3 del joc anterior i ara està també. I l'anterior 15, que ha durat 24 cols, un altre 15 llarg. 43 segons, ara sí que... Han rematat el 15. I José ha sigut ara el que ha rematat el 15. Veurem si a poc a poc va entrant en xoc. La confiança és molt, molt important. Ja són 3 cols guanyadors. Sí, un xaval molt jove necessita això. És un campionat important de màxima categoria. Parlàvem abans que també hi haurà canvis en la Lliga Bànquia d'Escala i Corda, que està encara per començar, Mari Carmen. Sí, havia de començar el dimecres a Guadassuar, però finalment aquesta partida es passa el divendres 15 al Trinquer de Vila-real. Jugaran potser el segon Héctor Hilari contra Giner, Pere i Álvaro Jimeno. La partida del divendres 15 a Sueca passa al diumenge a les 12 del migdia, on s'enfrontaran De La Vega, Javi i Carlos, Asoro III, Jesús i Salva. I ens queda una partida el dissabte 16 de gener, el dissabte es jugarà la partida al Trinquet Pelayo de València, José Salvador, Félix y Bueno contra Marc, Santi i Monraval II. La partida es podrà seguir en directe a través de Punt Media. I una de les partides també d'esta primera jornada serà la de Pere Roc II, Nacho i Guillermo, contra Genovés II, Tomàs i Conillet, al Trinquet de Pedreguer.
Tot i això, recomanem que estiguin atents a les informacions que els donem a través de Punt Mèdia, també a través de la pàgina oficial de la Fundació de Pilota Valenciana, Funpival, perquè pot haver canvis en qualsevol moment. Ja sabem massa quines són les circumstàncies i, per tant, es va dia a dia, pràcticament hora a hora, i els canvis poden ser continus, però almenys deixes el calendari que de moment ja ha plantejat si no hi ha cap canvi més. L'errada ara de Marraí. Com ha restat ara Tonet? Quina restada ha fet Tonet? Increïble, en una gran treta de Marraí i per dalt del cap de Lorja i de Funcionet i buscant l'esquerra. Marraí es lamenta perquè pensava que podia fer més, Freddy, però com dius tu, són pilotes que fan molt de mal. Sí, li ha tancat molt bé. I això li serveix per a fer el 15 a l'equip roig. Tonet augmentant la seva estadística, o engrossant-la, 11 cols guanyadors, tan sols una errada no forçada. La treta de Marraí, que ha eixit directe a la paret, ha hagut Vicent d'anar a per ella com ha pogut, però la sorpresa, la treta de Marraí, que li faltava trinquer, Freddy. Sí, sí, jo crec que ha tirat tot el que podia, li ha corregut massa la mà, encara que ell intenta llevar-li-la també a Tonet, però el que tu dius, jo pensava que era massa alta, però anava tan forta que el mateix Vicent l'ha agarrat a contrapeu. Per tant, siga com siga, el 15 cau del costat blau a 500. Que bé, ràpid ahir, Tonet. Que ràpid està, sí. Tonet, increïble. Se pilota bé fortíssima, Freddy, com té la capacitat d'armar el braç. Sí. I jugar-la forta, no només aguantar-la, perquè té aquesta rapidesa per a poder posar-se en posició i jugar. De Palma, jugant Marraí, la volea de Tonet. 30 i 15 des del 7 i mig. Directe a la llotgeta de les pilotes. A través de Twitter, amb l'etiqueta pilota a punt, Jesús Escrivà diu que està veient la partida des de Bellreguard mentre berena una coca de perellons, que li ha fet la filla. Diu així, el confinament es passa més entretingut. Tuit terrorista, sofà, manteta, plogeta, bossa de papes i pilota a punt. Ausias Ferrer també que comenta com va la partida. Socarràs per a pilota també es diu que confinats des del coll es fan les vestades més lleugeres gràcies a la pilota valenciana i a Punt Mèdia. Alguns dels comentaris que van arribant-nos a través de Twitter. Freddy Esport pilota, si la toca Tonet quart és punt, la bèstia. Tona diu quin enveja. I estic veient-vos per pilota a punt, en la Punt Mèdia. Moltíssims els comentaris que ens arriben a través de Twitter. Ja saben, amb aquesta etiqueta, pilota a punt. Preparat ja Marraí per a fer la treta. La pilota muralla careta, la raspada de Vicent amb problemes, entra ràpid Murcianet, que ve l'aguantada Tonet, el remat el 15, molt important este 15 i altra vegada gran treta de Marraí, Freddy. Sí, una gran treta és el que comentem, quan Marraí pega, ahí està molt bé, perquè l'Orja està molt bé per a jugar i Murcianet també. Jo crec que una treta com la que fa Marraí, ahí n'hi ha moltíssima avantatge. L'últim 15 rapidíssim, 5 gols, 8 segons, gràcies a la treta, entre altres coses, de Marraí i Murcianet, que està acabant els 15 perfectament. Amb l'esquerra, Vicent, Lorja, José, que l'aguanta molt bé. Ahir sabia Murcianet que la pilota podia pegar-li, per això botava. Avança, ara la Pessigat. I Vicent ha hagut de reaccionar, perquè la pilota anava, no esperaven. Que bona la tenia, però no ha pogut fer res. Lorja també, que no la juga amb massa condició. L'aguanta ara, sí, millor el d'Alzira. La volea, la vol llevar i ho aconsegueix Tonet. Entra Marraí, que la torna a pessigar, lamentant-se els blaus, perquè tenen una bona oportunitat. Vicent tampoc la raspa bé. El bo de braç de Marraí des del nou, el carxot de Tonet. Lorja, Tonet, la pica sobre la muralla, vol buscar careta, s'avança Lorja. La raspada de Tonet, que no la pot alçar. Bo de braç de Marraí, la pilota se'n va a l'escala. Intercanvi amb errades, amb jugades ràpides. La partida està sent molt vibrant, molt bonica, Freddy. Sí, sí, la veritat, i molt elèctrica. Com comentem, va molt ràpid. La pilota passa de part a part, ser tres jugadors.
ha tingut ell, Murcianet, l'oportunitat de tancar el 15, la errada, i ara el 15 és dominat per l'equip roig. La raspa Tonet, es queda a la galeria, val, i 30, nova oportunitat, estant al rest per a trencar el joc, Freddy. Sí. Veurem ara com queda, perquè seria un pas molt important cap a la consecució dels dos punts. Recorden que l'equip que guanya, és a dir, el que arriba a 30 s'emporta dos punts, i el que arriba a 20, en este cas l'equip roig, ja s'assegura un punt i no li resta cap al rival. Ja sabem que importants són aquests punts després, al final, d'aquestes 30 partides de la Lliga regular, per a veure qui entra en semifinals. Normalment sempre n'hi ha gent que se queda fora per un punt, o sigui, amunt o avall, no? Que és importantíssim, com tu dius, a la Lliga del campionat. La treta que buscava la careta, però està José per a defensar-la. Raspa altra vegada Marra i Vicent, que la vol alçar. Lorja amb força, la pica sobre la muralla. Ahí està Vicent, Lorja no arriba. Sí que ho fa Marra, però la mig pessigat. Intenta acabar el 15, José, el rebot que va a la llotgeta. Eixa pilota, ha tingut molta sort Marra, perquè pareixia que anava a l'escala i podia ser definitiva per a ells, però no ha anat. Es llança al terra, el carxot fortíssim de Tonet, la vol alçar Marra, s'obri des de la muralla. Se podia anar al tamborí, però no ho ha fet. El rebot de Marraí, la pica Tonet, vol raspar la Marraí, o si la pot llevar. De moment sembla que ara li ha quedat fluixa, perquè no tenia més força. Sí que té força Tonet, 25-15. Que no li la lleves a Tonet, acaba fent 6 en el 15, perquè a més que recupera molt pronte, molt pronte, i és capaç de girar-lo perfectament. Ahí està aquesta capacitat d'estar al lloc, de tindre la força, Freddy, com diem ahir. Estava en aquesta última raspada Marraí, després de tanta càrrega, però no ha tingut la suficient potència per superar a Tonet, i li ha costat el 15 i el joc. 25-15 passa al Dau l'equip de Genovés per a emportar-se la primera partida d'esta Lliga Bankia, sumar dos punts. Òbviament els blaus han de fer l'esforç ara, com diem, per intentar emportar-se un punt almenys si arriben a 20. Sí, complicat ho tindran, complicat ho tindran, perquè bueno, els roixos de segur que voldran anar a per totes, no voldran que s'escapi el xoc, i passen en la pilota, en la mà, l'equip blau, que Marraí, sabem que és molt perillós en la treta. Qual xoc important. Ahí estava aquesta presa partida per a mostrar a Vicent i a Marraí. La treta de Vicent, juga amb Marraí, Tonet, Lorja, que ve la girar cap a la careta. Molta intenció, Lorja. Molt bé. Amb l'esquerra li ha entrat Marraí, no ha volgut bromes ahir, per si la pilota anava al tamborí. Altra vegada amagant-la i ara la canvia a l'altre costat. Amb tota la idea, com diu Freddy, està jugant Lorja, no feia falta la potència, només la col·locació. El rebot sí que no l'ha pogut fer cap, Freddy. Ara l'havia dirigit bé, no com els altres dos que se li han enganxat. En aquesta ocasió sí, li ha faltat aquest poquet a Marraí, però el 15 que de moment està per acabar. Parada al 3. Es fa per un moment el silenci al trinquer de Bellreguard. Sí, s'ha anat, no s'ha anat a reir, segurament a alguna protecció que se li ha anat de la mà. Aprofitem per a seguir comentant piulades. Xavi Alberola, Freddy, em fan a petició, diu Joan, dis-li a Freddy que ens canti una de José Manuel Serrat, ja sap que tens bona veu. Pedro Valero diu, què partida estan fent, quin ritme, quina electricitat, quin espectacle en la Lliga de Raspall. Eduard Cardona, el mal temps, bona partida de Raspall, quin gust poder disfrutar d'aquest espectacle en directe. Molta força a Tonet Quart. Socarràs per la pilota, diu Mucenet i Lorja, molt seriós. Capità Monzó, quina partida, Mucenet i Vicent marcant la diferència. Això és molt, estan jugant Tonet Quart. Reprèn el joc. Eixa venia molt forta, ho intentava Lorja, que s'ha pegat en el disc contra la muralla. Sí, la primera no l'havia fet tant, Tonet. Pensa que Marraí podia haver-la, volia imprimir més força i deixar-la més complicada a Tonet. Però no tinguent-la tan complicada, la segona ja ha marcat la diferència.
15 net, més a prop de la victòria l'equip de Genovés. La treta de Vicent, que ve l'enganxada amb el Raí, perquè venia amb força. Torna a carregar Vicent. Ai, a l'erra. Vicent ha carregat per dues vegades, 30 net. La treta havia estat bona, però molt bona la resposta de Marraí. A la segona ja era més complicat. Tractant de agafar forces per a pegar-li la volta a este joc. És l'únic que li queda a l'equip de Castelló. Vicent té una gran treta també, per això és complicat que es trenquin un xoc del Dau, com ho dic. La pilota se'n va dalt de l'escala, parada per a que pugui raspar Tonet. Des del 3. Tonet en pilota parada des del 3 és molt perillós. Sí, bueno, jo crec que Tonet és perillós inclús des de casa. La fica sobre el 6, llançant-se al terra Murcianet. Carxot de Tonet, aguanta Marraí, es llança al terra Tonet. Marraí també defensant-la, li pega quasi al cap el cos a l'Orca, el remat, Corse remat al 15, Valnet i l'Oatre. Tres pilotes de partida per a l'equip roig. 4 cols guanyadors, millorant aquesta estadística en este tram final. El punter de l'equip roig. Quina treta, eh? I la treta de Vicent per acabar. Quina manera de tancar la partida. L'equip del Genovés, per tant, victòria de Vicent, Tonet Quart i José. 30 per 15 davant de Marraí, Lorca i Murcianet. En la quarta treta directa de Vicent, Freddy, una partida que ha estat molt bonica. Igualada, sempre hem tingut aquest puntet més a Rojos. Sí, un puntet més. Jo penso que quan ha entrat Tonet, ahir han marcat un poquet més la diferència. José també, José, que al principi també no acaba d'entrar en xoc, després a l'última hora també ha fet algun 15. I Vicent, jo crec que des del principi ha fet una gran treta i ha jugat molt bé, no? Per la part de l'equip blau, bueno, com Marraí, hem vist que ha tret molt bé. Lorca, per a mi, ha fet una gran partida, ha jugat amb Montoy i Murcianet, i en general molt bé també, penso que ha sumat. Però bueno, jo crec que Tonet marca un poc la diferència i ahir s'ha anat la partida també. La partida que no ha arribat a una hora, però ha estat intensa, vibrant, elèctrica, com comentàvem, intercanvis llargs i també molt ràpids. En general crec que hem passat una bona vesprada de pilota, com també l'haurà passat el debutant d'avui, Mari Carmen Montes. Sí, ja ens acompanya José. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, debut en la Lliga, recompensa una bona temporada en 2020, no? Amb quines sensacions has jugat aquesta partida? Doncs bé, amb moltes ganes, perquè ja que era la primera que jugava, però en un poc de nervi, i ahir davant el fred influeix un poc en les mans, però bé, molt content. Parlem del teu equip, jugar amb Vicent i amb Tonet Quart és una garantia, no? Sí, molt content. Vicent el conec de jugar de sempre i Tonet és un gran jugador i em dóna molta confiança perquè m'anima molt. Suposa també una pressió tindre darrere el campió individual? Un poc sí, perquè dius al mateix moment si l'erro o alguna cosa, però no, em transmet molta confiança, tant ell com Vicent. I analitzem la partida que heu jugat avui. Doncs comencem molt bé, ens posem 15 per 5 i fem Valnet, però se'ns va un poc de les mans, ens igualen a 15 i hem pogut aconseguir la victòria igualment. Estem vivint una situació sanitària que està condicionant molt la pilota valenciana, també la seva activitat. De moment s'han cancel·lat les partides del dia a dia, el que implica que, a excepció de les competicions oficials, no aneu a jugar més partides. Això també vos va costar, no, el no estar tan rodats com abans. Sí, ens costa un poc més perquè, com tu has dit, no estem molt rodats, però anirem jugant, entrenant, per fer-ho el millor possible. I ara ja a pensar en la següent jornada contra Salelles segon, Brisca i Ibiza. També serà així el trinquet de Bellreguard. Com veus aquesta partida? Pues és un trio molt fort també, afrontar-la amb moltes ganes per a veure si podem aconseguir una altra victòria. Molt bé, moltíssimes gràcies i sort per a les pròximes partides. Moltes gràcies. Bon debut per a José, Freddy,
que ha tingut aquest primer 15 al primer joc, després ha estat una miqueta més desaparegut, però clar, tens a Tonet quart, sí, que agarra molt de joc, i, però al final ha fet això, 3-4 quintes, que també són molt sí, importants. Sí, ha entrat en joc. Bueno, sempre comentem que quan jugar en una gran figura, en aquest cas com és Tonet quart, estàs tan pendent d'ell, no? que no la tens mai, penses que sempre el teu company, en aquest cas Tonet, la pot jugar. No? Si això afegixes, que és la seva primera partida, i si això afegixes també que fa un fred que pela, amb la qual cosa ahir pues, bueno, tenia una mala papeleta d'eixida, però poquet a poquet ha anat soltant-se i, bueno, i li queda tota una carrera per davant, amb la qual cosa en aquestes següents partides veurem segurament un José que fa un gran paper. Ara anem a repassar les estadístiques i de seguida anem amb la nostra companya Mari Carmen, que està amb Vicenta, i veiem els cols totals de cada equip, 260x275, 27 cols guanyadors Genovès, 20 Castelló, errades no forçades, 2 i 4, apenes, tretes directes, igualat també, Freddy, molt igualada la partida, al remat, tot i que se n'ha anat 30-15, hem vist, com diem, joc molt disputat en moments, i els blaus han tingut la seva oportunitat en remuntar, sí, i en aquest moment que han fet el 15-15 estaven forts, però no han pogut aprofitar-ho. Sí, podria haver una igualada a 20 tantos perfectament ahir, i bueno, haguem vist que haguera passat, no? Però bueno, la veritat que al final l'equip roig ha sigut, jo pense que ha estat un poquet millor, no? Un poquet, però ha marcat ahir la diferència. En alguns dels moments de la partida, al remat, el repartiment de cols ha estat més o menys, com comentàvem, a la meitat. Vicent ha tingut el 44% del seu equip, Marraí el 49% del seu, Tonet quart el 47% i l'Orja el 37%. Ahir està la gran diferència, és ahir. Sí. Tonet agarra molt més joc i José, el punter de l'equip roig, ha tingut un 9% i Murcianet un 13%. Com diem, la diferència està en aquest Tonet que pren joc moltíssim més que els seus rivals. Mari Carmen Montes, que ja està amb Vicenta. A un altre dels jugadors que debuta en la Lliga Professional. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. És un poc la recompensa a una bona temporada de 2020, haver aconseguit també la Copa 2 junt amb Ricardet, i ara ja tens el teu lloc com a jugador titular en la Lliga. Quines sensacions tens? Pues de moment molt bé, no? La veritat és que haver guanyat la Copa i el Trofeu Mestres m'ha obert la porta a jugar la Lliga, i sobretot tindré un equip com este, no? Que puc disfrutar de jugar amb José, que és del meu poble, i sobretot de l'actual campió individual, que és Tonet. Això anava a comentar-te, dos jugadors debutant, però això sí, amb el suport d'un gran jugador com és Tonet quart. Sí, la veritat és que es pot veure que és el campió. La veritat és que és un segur de vida jugar amb ell. És com tindre una muralla allà que ho para tot, i la veritat és que també com a companyer parla molt, ajuda tot el rato, i bueno, també José, que ha debutat avui, però jo crec que ho ha fet molt bé per a debutar avui, i bueno, encara queda molta lliga per a veure com va tot això. En efecte, és una competició molt llarga en la que la regularitat és la clau per a poder accedir a aquesta fase de semifinals. Sí, la veritat és que en aquests campionats no és com comences, sinó com acabes. Però bé, jo crec que començar amb dos punts i fent que l'altre equip no plega un punt és un bon començament, i esperem que tot seguisca així de bé. Teniu una següent oportunitat la pròxima setmana, el trinque també, ací a Virreguard, contra Salelles, segon, Brisca i Ibiza. Com veus la partida? Pues la veritat és que és molt difícil, perquè Brisca també és un jugador que jo el considero de l'estil de Tonet, que té totes les pegades fortes, i bueno, també Salelles és un gran jugador que té esquerre, rebot, enganxar, ho té tot, i Héctor igual. Héctor també es pot defendre molt bé ahir, que ja ha jugat alguna que altra lliga, i bueno, la veritat és que totes les partides estan difícils. Estarem ben pendents de com continueu en esta competició que acaba de començar. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la victòria d'avui. A vosaltres. Freddy, una estadística també crec que remarcable és el fet que Tonet quart ha aconseguit de seus cops el 56% són guanyadors, és a dir, de 17, el 15 són guanyadors. Però atenció, allò que és, podríem dir, més sorprenent és que Murcianet ha tingut un 55% d'efectivitat en cos guanyadors, és a dir, 11 de 20. Sí, sí. Per tant, ja comentàvem durant la partida què bé estava fent-ho, i aquesta comparativa ens serveix per a veure-ho. Sí, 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 ahir ha marcat. De fet, ahir Murcianet, per ell, ha sigut el que, quan s'ha girat el xoc este del rest, que ha sigut la seva remuntada, no? Que s'ha ficat en perill, fins inclús en la igualada en la partida. Hem vist ja les cartes, no?, d'esta primera partida. Molt igualat, molt equilibrat.
En el cas d'avui, l'equip de Tonet quart, ja sabem que hem de tindre-lo en compte, òbviament, perquè està Tonet quart, però és que Vicent ha marcat un gran nivell des d'aquest primer joc on han triat el dau i ha començat a traure molt bé. Sí, sí, des del primer 15 Vicent ha eixit molt centrat, jo, inclús més que Tonet, eh? Ja Tonet l'ha vist entrar en xoc, el tercer xoc, de forma gradual, jo el veia molt tranquil també, l'ha deixat molt jugar a Vicent, però perquè ha vist que Vicent eixia perfectament al 100%, no? I això, pues, dona, està també molt bé, no? Un jugador que entra per primera vegada en la màxima competició, que des del primer 15 isca en tanta seguretat i fent-ho també, pues, això denota que tenim així un gran jugador per a molt de temps. I això, com sempre diem, és molt important. Vicent, ell ho diu, la guanyar el Mestres, els campionats que guanyar li obren les portes de la Lliga Bànquia, que és el més important, té d'anar guanys. Tonet quart, que parlem d'ell, com si fos un veteraníssim, en té 22, Freddy, sí. I José, que ha debutat també, que en té 19. I per l'altre costat, doncs, tenim a Marraí, el més veterà en 10, però és que l'Orja en té 21 i Murcianet en té 10. Estem parlant d'equips amb jugadors molt joves i això sempre ens fa, doncs, tindre molta confiança en el present ja, perquè tenen el nivell per estar així, i en el futur immediat. Sí, sí, això dona molta, molta tranquil·litat de que, bueno, que n'hi ha jugadors de molt de nivell per a molt de temps, no? Cada vegada més, eh? Jo penso que conforme passa el temps, els jugadors cada vegada es preparen més, s'està fent una bona llavor en la tecnificació i la veritat que n'hi ha molt de futur. Mari Carmen Montes, la setmana que ve on? Estarem al Trinquet Pelayo de València i comença ja la Lliga Bànquia d'Escala i Corda. Allí viurem l'enfrontament entre els equips de Dénia i de Montserrat. Recordem, dissabte 16 a les 6 de la vesprada. Gràcies, com sempre, pel teu treball. Gràcies, Freddy, també. Ens quedem amb una pilota d'Òscar Borrell, que diu que estava veient la partida amb la manta tèxtil d'Ontinyent. Avui les mantes feien falta i molt, tant a casa com ací. Ha estat un autèntic plaer, com sempre, parlar-los en nom de l'equip de Badebó. Els ha parlat Joan Tur. La setmana que ve tornem amb més pilota valenciana. Que disfruten del que queda de dia. Adéu, bona vesprada.